Bon dia, Oli Aigües! Avui estic a Ciutadella. Acabo d'arribar d'una gravació, he estat 2 setmanes a Montiavall i no sabeu ben d'estar passejant per aquí, per el casc antic de Ciutadella, estic a casa. Avui me dirigeix al Hotel Can Sastre, és un hotel boutique ubicat aquí en el casc antic, a una casa familiar datada del segle XVII. Leopoldo Sastre va fundar una pastisseria, es diu La Sin Nombre, i la va fundar el 1862, si no vaig malament, i la van regentar 4 generacions familiars diferents. I ara anem a conèixer una mica més d'aquesta pastisseria La Sin Nombre, que ara és la recepció d'aquest hotel. Estem aquí a Can Sastre, a La Sin Nombre, i aquí tenim a na Júlia i a na Mar. Hola, lotes! Hola! Ai, no hi és na Júlia? Em pensava que hi era. No, se n'ha anat un segon aquí baix que l'hem demanat cosa. Hola, Mar! Buenas! Com estàs? Molt bé, benvinguts. Gràcies. Escolta, venim a visitar aquest hotel tan preciós i aquesta confiteria que ara està, no, que s'ha convertit en una recepció. Ara sí, és una recepció. Bueno, és un hotelet en el centre de Ciutadella. És un hotel de 12 habitacions, més la suite. Fa ara 5 anys que el tenim obert. Antes era una antiga pasteleria i tot, que va tancar el 1987. I el que és l'hotel ara, per exemple, és de casa familiar, entenc, no? Exacte, antes era una casa familiar, quan aquí venien tot el que era el tema pastels i tal, i hi havia les habitacions de casa, sobre els costats. Ai, que xulo! Sí. Escolta, veig moltes coses antigues, jo m'encanten les coses antigues, me'l podries explicar un poc, no sé, la tradició familiar, aquestes generacions rere generació que ha anat regentant aquesta pastisseria? Sí, bueno, diuen que ho va obrir Pol Leopoldo Sastre, que són 4 generacions per enrere, nostres. Diuen que més o menys va ser del 1862, estaven passant 4 generacions de pastelers, fins als darrers en Joan i en Josep, i després va ser quan va tancar. A sols exactament la mateixa pasteleria que era, és a dir, allà on venien. Aquí hi havia tots els temes dels caramelos, confits i tot, els mateixos pots de venien i tot. Sí, i després aquí, allà on estiguin els pastels, allà on ara mateix és la recepció. El taulell, no? El taulell, exacte. I després cap aquí també teníem màquines antigues, tot ho tenim exactament com es feia antes. Ara us ho mostraré, però és increïble. Bueno, me vols mostrar un poc també l'hotel i... Sí, si vols podem anar per amunt, hi ha una habitació que hi te la mostra i t'explico un poc més. Super, gràcies, anem cap allà.